Hola, em dic Pere Aragonès, soc diputat d'Esquerra al Parlament i estem a Sant Pere de Riu, una casa de colònies, una antiga rectoria que està a les portes del Montnegre, un lloc incomparable de Pineda i el Maresme. Sant Pere de Riu es veu aquí, és una casa de colònies ara. Abans havia estat una rectoria i encara es conserva l'església. I, de fet, aquí de petit hi havia anat moltes vegades. Per mi, és un lloc que és privat, en certa manera, perquè hi ha coses que he viscut aquí que formen part de la meva història i per tant és un record molt especial. Jo valoro molt anar pel carrer i poder saludar la gent i poder xerrar amb ells. És un plaer. I aquest plaer el tinc a Pineda, que és el meu poble, el que m'ha vist créixer. Vinga. Adéu. Pineda és un dels meus objectius també vitals, de poder millorar el poble i poder ajudar a fer un poble millor. Del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Pere Aragonès. Esperem que el que ens ha exposat avui s'apliqui, perquè així el govern de la Generalitat ens ajudarà a saltar aquests murs que ens impedeixen assolir la plena emancipació. Soc diputat des del desembre del 2006. El tema que més treballo és el tema de l'habitatge, que ens afecta molt als joves, i després també estic a les comissions de joventut, d'acció exterior i Unió Europea, de cooperació i solidaritat i del síndic de greuges. Jo abans de ser diputat em pensava que al Parlament es treballava poc. I em sembla que això és una sensació que també els hi ha passat a molts diputats. I quan arribes aquí i veus que una comissió no és només anar a la reunió i prou, sinó que t'has de preparar el tema, que en el fons estàs fent un posicionament que pot canviar algunes coses. Si estàs fent una esmena en una llei que s'aprova, això canvia les circumstàncies de determinades persones. Quins temes vols parlar tu a la comissió? Quan diuen que els joves passen de la política, jo crec que és precisament perquè ha passat al revés, perquè la política ha passat dels joves durant molt de temps, i crec que això s'ha de solucionar. Jo vaig començar als 15 anys a militar a la GERC i el que fèiem era organitzar xerrades, organitzar debats, algun concert i enganxar cartells. I això escenari de nous grups, jo posaria el de l'Ateneu. Bé, una de les últimes novetats en el que és l'acció política és el tema dels blogs. Nosaltres tenim des de fa un any la xarxa jovenindependentista.com, on hi van tots els blogs de la gent de la GERC que escriu, i és una bona manera de tenir una fotografia ràpida de l'organització. Soc d'aquells que sempre que veu una llibreria i passa per davant no pot resistir la tentació, entra dins i acaba sempre sortint amb alguna cosa. Sempre intento buscar un moment o per anar a una llibreria o per poder llegir. Combinar estudis i compromís polític és molt complicat. I ara amb el Pla de Bolonya, l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior, no ajuda gaire a poder combinar estudis i alguna altra cosa amb la que hi dediquis moltes hores. I jo crec que s'han de començar a posar algunes mesures, ja sigui via beques, o sigui via enfortir els estudis de mitja jornada per poder-ho combinar. Tinc una colla d'amics molt ferma i conservar-la i anar-nos trobant, encara que ara tots fem la nostra vida i un està aquí i l'altre està allà, quan ens anem trobant és un plaer, perquè a mesura que cada vegada he estat més implicat en política també vas valorant més els moments que tens per tu. I ara mateix, quan tinc un moment per mi, o bé el dedico a la universitat, o estar amb la meva companya, o poder escapar-me i estar amb els meus pares o amb els meus companys aquí a Pineda. Que la gent visqui millor i per viure millor necessitem un estat propi. Josep Rull, de Convergència i Unió. A més, m'agrada i em causa bona sensació perquè a més diuen que és el sector independentista de Convergència i això sempre és saludable. Cafè sol i molt cafè molt estret. El nostre combat, de Josep Pallach. La donaria al protagonista de la novel·la d'Ignasi Falcones, L'Església del Mar, que es diu Arnau i cristal·litza una mica l'esforç de les classes populars per aixecar un país. Doncs sóc bastant feliç, llavors cada dia és un dia feliç.